Quan acceptes que tens un problema és quan comences a canviar. Soc el Guillem, tinc 18 anys. El problema que jo tenia era addicció als videojocs i a les tecnologies i també falta d'autocontrol. Que tot això el que era és que jo em podia passar pràcticament tot el dia davant d'ordinadors o consoles i quan algú em treia una d'aquestes dos em ficava molt agressiu verbalment o físicament inclús. Jo sóc adoptat, a part tinc un problema visual greu i va haver-hi un dia que em vaig derrumbar del tot i d'aquí vaig tindre jo por a sortir al carrer perquè em feien correrillos per pagar-me, el que sigui, i va ser el primer punt d'aïllament social. Vaig tindre problemes a casa i inclús van arribar a vindre els Mossos, va vindre una ambulància, em van portar a urgències i d'allà vaig començar el tractament amb el doctor Josep Matalí. Tenia que comptar les hores que m'estava davant d'un ordinador o una consola. 13, 14... Després sempre em ficava amb el mòbil a mirar qualsevol vídeo, així fins que des que em llevava fins que anava a dormir. Un dels reptes que ella em va proposar des d'un principi que em va semblar interessant va ser el d'aconseguir nòvia. Ara la meva situació personal és molt millor comparada amb abans. És un punt que estic pensant en què faig si ve el meu amic o què faré a classe o després què faré amb la nòvia. L'addicció per mi és un problema social perquè en el meu cas tot és basat a bullying i per estar aïllat socialment i estar tancat a casa, per no avorrir-me vaig agafar les tecnologies i això m'ha fet agafar l'addicció. La tecnologia també m'ha ajudat amb el meu punt visual per temes d'ampliació i tot el que es pugui fer per una persona que tingui problemes visuals. I a part d'això també m'ha fastidiat una mica amb el tema de l'addicció, però ara mateix com estic porto jo més l'addicció que ella a mi. A mi en un futur el que m'agradaria és estar treballant de programa informàtic, es pot escollir ciberseguretat i estic molt agraït a la meva família i al meu amic per haver-me ajudat amb tot això, haver-me ajudat a superar-ho, perquè sincerament crec que jo sol no hagués pogut aconseguir-ho.